Quan va ser l'última vegada que va obrir físicament una enciclopèdia per buscar informació? Un volum de l'Enciclopèdia Catalana, de la Larousse, de la Salvat... Segur que ja fa anys, potser fins i tot us heu desfet d'aquestes col·leccions de coneixement que abans lluïen els prestatges de moltes cases. I internet va revolucionar l'accés al coneixement, però m'atreviria a dir que va ser sobretot amb la Viquipèdia, que totes aquelles enciclopèdies per fascicles tan grans que teníem van quedar tocades de mort. De fet, Jessica, la Viquipèdia existeix en 300 idiomes i, atenció, és la 13a pàgina d'internet més visitada. Uau! Doncs en parlem perquè el 16 de març de l'any 2001 s'estrenava la versió catalana d'això de la Viquipèdia, i d'això avui en fa justament 20 anys. I és per això que ens fa molta il·lusió saludar el Miquel Codolà. Miquel, bona tarda. Bona tarda. Tu fa més de 7 anys que et vas sumar al projecte de la Viquipèdia. Quants articles has escrit des de llavors, més o menys? Bueno, articles escrits, o sigui, els que he iniciat són més o menys uns 8.000. Uns 8.000 he començat, però d'edicions, doncs, abans ho he mirat i n'he fet més de 100.000, però són petits canvis a articles, que pot ser un accent, fins d'un accent a un article sencer. És una edició. Són moltes hores, no?, davant de la pantalla dedicat a aquest projecte. És un voluntariat. Hi ha molts voluntariats i aquest és un voluntariat del coneixement i com qualsevol altre, doncs, això, cadascú hi dedica les hores que pot, doncs, i bé. I saludem també el Carles Planes, ja el coneixeu, és col·laborador de l'En Línia, cap de tecnologia al periòdico. Bona tarda, Carles. Hola, bona tarda. Tu fas servir la Viquipèdia per documentar-te? Sí, com a punt de partida crec que és una font molt interessant perquè ens permet arribar com a punt de partida a informació que després pots contextualitzar amb altres fonts. Òbviament no ha de ser l'única, però a mi personalment em va molt bé sobretot per coneixements científics o tecnològics de certes coses que a vegades és més difícil comprendre i allà ho tens amb un llenguatge menys tècnic que ajuda a comprendre. Quan entrem a la Viquipèdia, a dalt sempre hi diu l'enciclopèdia lliure que tothom pot editar, però quanta gent hi participa d'aquest procés d'edició, Miquel? Doncs aquest procés d'edició hi participa aproximadament uns 4 o 5.000 persones en l'últim mes. Estem parlant de l'edició en català, L'edició en català han fet una edició. I que hagin fet 5 edicions o més, unes 600, més o menys. I com se't va acudir a tu sumar-t'hi? Bueno, doncs és una cosa que va mica en mica, que veus una falta i dius, ostres, això no pot ser. Poses les mans al cap, no? Clar, dius, ostres, això no pot ser, i te n'adones que tu mateix ho pots canviar i sense fer un usuari ni res, doncs simplement ho canvies. I llavors jo, per exemple, vaig veure l'article del meu poble, que no estava acabat del tot bé. Doncs dic, va, doncs m'hi vaig a posar. I vas fent, i després estàs llegint un llibre i dius, ostres, això seria interessant que aparegués. I agafes el llibre, poses la referència, i és un procés que vas fent. Vas fent i disfrutes, t'ho passes bé fent-ho. I tant, no, de fet, ens feu disfrutar molt a la gent que busquem i que ens informem, però clar, tothom la fem servir, I qui digui que no menteix. Però després quan et pregunten, escolta, tu per fer aquest treball o per fer aquesta recerca, on has buscat? Sembla queda com fa vergonya dir que has buscat a la Viquipèdia. Sembla com si fos una font poc fiable. És realment així o són prejudicis que tenim ja instaurats? En el fons, o sigui, la Viquipèdia es basa en la verificabilitat, que vol dir que cada frase, cada paràgraf, s'indica d'on s'ha tret. Llavors, al final, el que apareix a la Viquipèdia no és que sigui fiable o no. O sigui, el que és fiable o no serà de la referència que hagi fet servir per fer aquell article. Sempre diem que la Viquipèdia té molts biaixos i la manera de solucionar-ho, i al final la manera de que sigui millor la Viquipèdia és que hi hagi molta més gent editant, de molta diversitat i moltes fonts, moltes referències també molt diverses que puguin servir per editar els articles. Ara, diuen que no ets ningú si no t'imiten i si no apareixes a Viquipèdia. He fet una recerca a Viquipèdia, he ficat en línia Wikipedia, i m'ha posat la terminologia en línia, online, fins i tot m'ha parlat en francès. Com podem aparèixer a Wikipedia? Aquest és un mal plantejament. No, la idea és que una persona no es pot fer el seu article, o en aquest cas un programa no es pot fer el seu article, perquè sempre ha de ser una persona que no tingui res a veure amb aquell concepte, el que consideri que és suficientment important com per posar-ho... No vull dir que no sigueu importants, vull dir que ningú se li ha acudit, ara potser aquesta nit... Bueno, potser ara algú ja està entrant i començant a redactar... El Carles, que és un gran periodista i escriptor, ja està preparant l'entrada en línia a Wikipedia, no, Carles? No, perquè llavors hi hauria un xoc de legitimitats aquí i, clar, si jo col·laboro aquí podríem pensar que ho estem fent a canvi de suborns. O sigui, això, hi ha hagut escàndols així als Estats Units sobre aquest tema. I com es comprova que no hi ha ningú que estigui vinculat a aquest projecte escrivint aquesta entrada? Normalment es veu. En què? Es nota, perquè... Bueno, quan una persona, doncs... Per exemple, hi ha gent que es crea l'usuari amb el seu nom i llavors es posa a editar el seu article.
Home, és bastant flagrant. Sí, en aquest cas és flagrant, però Llavors- es podria fer discretament, no? Llavors hi ha gent que fa un copy al seu currículum tal qual. És bastant Sí, home. evident. O si no, que només fa servir, o que no hi ha prou referències, o sigui que les referències que fa servir són textos seus, textos que ha escrit ell mateix. Llavors això tampoc... Clar, hi havia un cas, per exemple, un periodista que va veure una informació que posava que no era errònia i ell va proposar, escolteu, això no està bé i això sí, en aquest cas sí que es pot canviar. Tu, en aquest cas, Carles, has trobat alguna vegada a Wikipedia alguna informació errònia? Que jo sapigués que era erroni en aquell moment, no. O sigui, òbviament, al ser un projecte col·laboratiu pot haver-hi aquests problemes, no? De que sempre es coli algun error, de que hi hagi algun fallo, però al mateix moment és el que comentava el Miquel, no? Que és el seu propi pilar és el fet de que hi ha tanta gent contrastant i reavaluant la informació que hi ha allà publicada constantment, que això fa que el projecte sostingui, si no, no portaria 20 anys aguantant i encara que hagi sigut víctima moltes vegades d'atacs de trolls o dels prejudicis que tenim també, perquè potser els professors a la universitat ens diuen no copiem fragments textuals de Wikipedia ni per treballs, ni per l'acadèmia, ni pel periodisme, però s'ha d'aprendre no com una font definitiva en si mateixa, sinó com un agregador d'enllaços a través del qual tu et pots informar i a través d'aquí obrir el teu camp de visió. I qui fiscalitza els continguts? Qui ho comprova? Com funciona això? Doncs altres usuaris. Això que deia abans, quants més usuaris hi ha que entrin en un article a visitar-lo i que si veuen que hi ha errors els arreglin i afegeixin noves fonts i noves referències, millor serà aquell article. Llavors, un percentatge molt baix de les edicions són vandalismes o gent que bé, o sigui, un nano que surt del col·le a les 5 i arriba a casa i el primer que fa doncs és borra un article i posa una cosa. Però normalment dura pocs segons perquè de seguida hi ha algú que ho ha vist, que algú ha fet això i ho desfà. I es pot restaurar la versió anterior. Sí, sempre. És el que qualsevol persona que hagi participat algun dia en un dels articles rep una alerta de que s'ha fet un canvi a aquell article i llavors ho revisa i, per exemple, un article pot tenir 100, 200 persones que en algun moment hi han fet un canvi. Llavors, totes aquelles persones són notificades de algú ha fet un canvi a aquest article i donen un cop d'ull i ja no està bé endavant o escolta, això no pot ser, i ho desfà. Per tant, tots teniu el mateix poder, els que heu entrat una vegada a escriure un article i nosaltres, que no hi hem entrat mai, oi, Edgar, a escriure cap article, tindríem també aquest mateix poder si ara ens registréssim i féssim alguna entrada a la Wikipedia, Sí. Com es fa per bloquejar un usuari? Clar, perquè això normalment són sistemes de jerarquia. Clar, en aquest cas... Hi ha els administradors, que són uns 10 usuaris que han estat escollits per la comunitat per tal de tenir poder esborrar els articles quan es decideix també per consens acabar de fer, o sigui, d'executar la decisió. Com per consens? Bueno, perquè... Com es fa com s'estableix aquest consens? Aviam, el consens per esborrar un article. Doncs hi ha una pàgina de propostes d'esborrament. Llavors, quan hi ha alguna persona que diu ostres, aquest article no pot ser que estigui publicat a la Viquipèdia perquè no té cap preferència o perquè el que sigui, per el que consideri oportú. Llavors el posa a la llista aquesta per esborrar i hi ha un debat. Allà la gent vota i diu no hi ha cap referència fiable que ho suporti o sí o... I llavors al final la decisió que es pren, doncs un administrador l'executa. Bé, només en l'últim mes la Viquipèdia en català ha tingut prop de 45 milions de visites i els nostres espectadors, Marta, la fan servir habitualment? Doncs sí, són una part d'aquests 43 milions de persones que han entrat, milions de persones, però de persones que han entrat aquests 43 milions de vegades en l'últim mes a veure la Viquipèdia, perquè el 83% dels nostres espectadors la fan servir i d'aquest 83 n'hi ha un 62 que el que fan és consultar-la, que és el que fa la majoria, però atenció, perquè hi ha un 21% que també hi han fet aportacions. I finalment només hi ha un 17% que no fan servir la Viquipèdia i que fan servir altres fonts d'informació. I ja ho dèiem, el nostre és un dels països que més ús fa de la Viquipèdia, de fet, de tot el món. No sé si, Miquel o Carles, podeu explicar si hi ha alguna raó que ho justifiqui, per què aquí ha arrelat i ha triomfat tant la Viquipèdia en comparació amb la resta del món? Ostres, no ho sé. A mi em va sorprendre molt saber que Viquipèdia havia sigut en català
en català havia sigut el tercer idioma en adoptar-ho directament. Això és que aquí hi havia una intenció per part de la comunitat digital que estava pendent del que passava en aquell moment amb la creació d'aquesta comunitat online per tal de poder fer aquest esforç lingüístic també per promocionar el català i donar-li ales. Jo crec que la Viquipèdia, en el fons, és un mecanisme perfecte per incentivar el coneixement a la xarxa a través en català. D'alguna manera hi ha la percepció de que si no ho fas tu no ho fa ningú, potser aquí, no? I això és el que fa que tothom, per poc que pugui, intenti arreglar la cosa perquè diu, ostres, que si no faig jo aquesta edició, doncs potser no la farà ningú. I llavors... Què vols dir si no ho faig jo no ho fa ningú? Perquè la comunitat de parlants és... D'acord. Bé, avui fa exactament 20 anys, ara ho dèiem, del naixement de la Viquipèdia en català, però què més en sabem de la versió catalana d'aquesta enciclopèdia en línia, Marta? Doncs mira, en sabem que va néixer quan els seus dos creadors, que van ser Jimmy Wales i Larry Sanger, aquests homes que ara veurem aquí darrere, van decidir que volien que aquesta enciclopèdia, inicialment només en anglès, estigués disponible en molts altres idiomes. I com ara ens apuntava en Carles, l'edició en català va ser la tercera que es va registrar a tot el món. Va ser concretament, com dèiem abans, el 16 de març de l'any 2001, avui fa exactament 20 anys. I es va registrar minuts després de la versió alemanya. Però, tot i que va ser la tercera a registrar-se, en realitat va ser la segona, després de l'anglès, a tenir un article publicat. Això va ser l'endemà, el 17 de març de l'any 2001, i la primera paraula que va aparèixer a la Viquipèdia va ser ABAC, que és una eina per fer operacions de càlcul de forma manual. En aquell primer mes, estem parlant del març de l'any 2001, a la Viquipèdia hi va haver un total de 6 articles. Doncs bé, 20 anys més tard, a la Viquipèdia en català hi ha actualment, més de 673.000 articles. De fet, ja ho hem dit, és la 20a a tot el món, de totes les llengües que hi ha, que són més de 300, és la 20a amb més articles. I d'aquests més de 673.000 articles, n'hi ha concretament 821 que són de qualitat, estan distingits amb aquest símbol que esteu veient aquí. I una última curiositat, el rècord de visites de la Viquipèdia en català es va assolir l'abril de l'any passat, va ser en plena pandèmia. I no només va augmentar el consum de la Viquipèdia, persones que buscaven i feien consultes, sinó també l'edició, perquè l'any passat es van arribar a doblar en alguns mesos el nombre d'edicions o que es feien en pàgines ja existents o de creació de pàgines noves. No sé si, Miquel, en els 20 anys d'història de la Viquipèdia s'havia vist alguna vegada un repunt tan bèstia en l'activitat o també és una conseqüència, una de les moltes que ens ha deixat la pandèmia? No, segons les dades que hi ha, això és una cosa que va directament relacionada amb la pandèmia, o sigui, perquè a més es veu que és a partir de l'abril, que és quan es dispara. Vull dir que... La Marta parlava d'articles de qualitat. Què vol dir això? I qui ho decideix? Sí, són els articles que es considera que tenen la màxima qualitat de la Viquipèdia. I per aconseguir aquesta distinció, qualsevol pot fer un article, el proposa, i llavors, com amb els altres temes, es debat entre els usuaris. Primer de tot hi ha un procés de revisió on es suggereixen canvis, es diu, ostres, aquí has fet l'article d'un poble però no hi poses, per exemple, el nom geogràfic de les muntanyes que hi ha, o no hi poses la història, o t'hi falta posar referències perquè això potser tu ho saps perquè t'ho han dit però no apareix a cap lloc. I aquest usuari es fa responsable d'anar-lo millorant amb el que la gent li diu fins que al final es porta a votació i es decideix si es considera que ja tenen aquells criteris compleix els criteris que està ben escrit, que està ben referenciat, que té un format adequat, que té les fotos que ha de tenir i entra en aquest grup d'articles de qualitat. Segons l'últim sondeig, el 80% dels usuaris, dels editors, són homes. No sé si, Carles, Miquel, penseu que això pot generar algun tipus de biaix en la informació, en el tractament de la informació. Jo crec que és un dels grans problemes que pot tenir Viquipèdia i que és un dels grans reptes que té de cara al futur, que és com donar més representativitat normalment a les esferes que no havien tingut poder. Moltes vegades la història ens l'havien explicat homes blancs de mitjana edat i de perfils amb estudis tecnològics i acabaven controlant aquesta font d'informació. Un dels reptes que té és sobretot donar més poder
a minories racials, a les dones, a la comunitat LGTBI, perquè puguin ser també partíceps d'aquesta creació de contingut i de gestionar la informació, perquè així no tingui aquests biaixos. En el fons el que fa la Viquipèdia és reproduir i fins i tot a vegades sobredimensionar els biaixos que pot tenir la pròpia societat, perquè veiem que la grandíssima majoria de biografies que hi havia sobre personatges segueixen sent sobre personatges masculins i moltes vegades quan hi ha personatges femenins sempre es tracten, es menciona potser més la paraula divorci perquè s'analitza més la figura d'ella a través de la persona a la que estava casada. Hi ha certs tractes que encara reprodueixen aquests estigmes patriarcals i això, sense cap mena de dubte, és un dels reptes de cara al futur i hi ha molta gent que s'està organitzant de forma col·lectiva perquè es creïn més entrades destacant la història d'aquests sectors. Tornem a l'efemèride. Dèiem que avui fa 20 anys que es registrava la versió catalana de la Viquipèdia i l'endemà ja es publicava el primer article. Però sabem qui va escriure aquella entrada, Marta? Doncs sí, ho sabem, que era tot registrat a internet. Va ser un informàtic andorrà que tan bon punt va saber que en Jimmy Wales i en Larry Sanger, els creadors de la Viquipèdia, volien crear Viquipèdies alternatives en altres llengües, els va escriure un correu proposant-los justament fer la versió en català. Daniel José Caraltó, bona tarda. I bé, bona tarda. Feliç aniversari per la part que et toca. Moltes gràcies. Escolta, tu com vas descobrir la Viquipèdia en aquell moment, fa 20 anys, que la major part de la gent no sabia què era i que a més només estava en anglès? Doncs jo en aquella època seguia tot de projectes d'informàtica distribuïda que es basen en la col·laboració de molta gent a través d'internet, bàsicament. Són projectes de tot tipus i concretament em va ressaltar, entre altres, aquest de la Viquipèdia, que tenia com a lema així idealista el fet de contindre tot el coneixement de la humanitat dins d'una plana web. I, home, sens dubte cridava l'atenció, però en aquell moment érem quatre gats. Vam començar amb l'anglesa, jo hi vaig participar una mica, però de seguida es va començar a parlar que seria interessant fer-ho amb altres idiomes, perquè la idea era aquesta, tenir tot el saber humà i a més difondre'l. Llavors això implica necessàriament l'ús de moltes llengües i va ser quan vaig proposar que fessin la catalana. I com van reaccionar els dos fundadors de la Viquipèdia quan tu els envies aquest correu i els dius, escolta'm, això, recordem, encara només existia en anglès. Dius, jo vull fer o vull iniciar la versió en català. Què et van dir? La veritat dels detalls no els recordo massa, però sé que no van posar cap inconvenient perquè realment era aquest formava part de l'objectiu, dels objectius que teníem. No van tinguer inconvenient en absolut. I dèiem que la primera paraula, el primer article, la primera entrada que vas publicar va ser àbac. Per què va ser aquesta paraula? Sí, no té cap misteri, senzillament perquè és una de les primeres paraules d'un diccionari. Clar, ja fa 20 anys que tu vas escriure aquella primera entrada. No sé si tu portes el recompte de quants articles has iniciat o editat des d'aleshores. Bé, potser n'hauré fet un 100 i pico o així. Això es pot veure en l'historial de cada un dels usuaris, quines edicions ha fet, quan ho has fet. La veritat és que últimament no soc, des de fa temps no soc massa actiu, tinc altres aficions, però és molt important que la gent hi col·labori perquè realment és una eina molt important per tothom. I sobre quins temes escrius? Perquè clar, tu ets informàtic, però diem que tothom pot escriure sobre qualsevol cosa. Tens una àrea específica sobre la qual a tu t'agradi escriure a la Viquipèdia? Ha anat una mica segons m'ha semblat en el moment. He fet coses d'informàtica, alguna cosa de ciències i alguna cosa d'escacs, que és l'afició que més tinc. Però ha sigut una mica aleatori, perquè vaig fer una de kitesurf i coses que m'han anat semblant en el moment. Vaja, tota la varietat de temàtiques que trobem a la Viquipèdia. Daniel, avui fa 20 anys, ho dèiem, del naixement de la Viquipèdia en català. Creus que, passat aquests temps, ha aconseguit els objectius que es proposaven en un inici? Sobradament. La veritat és que a l'inici tot era idealisme i ganes de fer, però
no s'imaginava de cap manera que jo hagués de créixer d'aquella manera, no? Tan exagerada. I fins i tot jo mateix me n'havia oblidat que vaig fer el primer article i no va ser fins a passar uns anys que va créixer molt més a la Viquipèdia que algú m'ho va recordar, perquè ho va veure per allà, no? En l'historial. Doncs aquí també ho hem volgut recordar i, vaja, gràcies per acompanyar-nos i recordar-nos aquella fita d'ara fa 20 anys, Daniel José Queraltó. Gràcies i per molts anys. Moltíssimes gràcies a tots i animo a tothom que hi col·labori perquè és una de les eines més grans que s'han fet a la història de la humanitat amb la col·laboració de tothom. Fantàstic. I si vols escriure l'entrada de l'enlínia d'aquest programa, t'animem a que ho facis, ja que tu no hi estàs vinculat. Moltes gràcies a vosaltres. Fins aviat. Moltíssimes gràcies. Carles, quins són els temes que han de generar més polèmica, més controvèrsia a la Viquipèdia en català? Clar, el problema que pot tenir el xocar diferents opinions de quins són els temes que s'han d'editar, moltes vegades són temes que tenen una implicació política o una implicació social, perquè és més difícil recollir fets que siguin allà no hi ha línia editorial. Correcte, a priori no n'hi ha, per tant, si només es limita a fets verificables, hi ha certs temes que és més complicat saber com enfocar-los. Si parlem de temes de crisis socials, crisis polítiques, més enllà de la teoria, aquests temes són més difícils i, per tant, imagino que hi ha més controvèrsia a l'hora de gestionar-los. De fet, justament, el més llegit, el mes de febrer, va ser el de Pablo Hasél. No sé si justament els més llegits acostumen a ser els articles més d'actualitat, en aquest sentit. Sí, es pot veure, cada dia hi ha a la portada de la Viquipèdia, a baix hi ha els articles que han tingut més visites i normalment coincideix. Abans, el Daniel José ens deia que féssim aportacions, etc. Clar, la Viquipèdia és gratis. Com se sosté tot això? És veritat. Sí, no, la Viquipèdia és un regal. O sigui, és un regal que centenars de milers de persones ens han fet a cada un i que, a més, ens l'actualitzen gratuïtament. Això se sosté a través de les donacions de la gent que visita la Viquipèdia. De tant en tant hi ha uns petits anuncis que diu fes una petita aportació i llavors aquests diners són bàsicament per pagar els servidors i per pagar els projectes i organitzar alguna cosa, però mai per editar, per exemple. Clar, no passa com en la majoria de diaris digitals en què ara ja hi ha subscripcions. Per tant, tot fa pensar que el model tot gratis a internet s'està acabant i que la Viquipèdia és un dels últims reductes que queda, no, Carles? Sí, completament. Clar, en aquest cas la Viquipèdia és una fita del tecnooptimisme, com ens explicava, que en el fons és una versió molt utòpica, molt idealista, però alhora ha tingut molt èxit de crear un projecte que es basi en la cooperació i la col·laboració. El problema és que el món digital, els grans mitjans de comunicació se'n van cap a models de pagament, també perquè aquí hi ha hagut un problema de fons en què les plataformes han acabat captant tot el mercat publicitari i han deixat el periodisme despullat. El Miquel deia, la Viquipèdia és un regal, però us imagineu si ens regalen la Viquipèdia en comptes de ser digital, física? Us imagineu? Creieu que hi hauria alguna estanteria capaç de sostenir per pes i per amplitud tants toms? Doncs hi ha hagut una persona que no només s'ho ha imaginat, sinó que a més ho ha fet. És l'artista Michael Maniver, que va decidir justament això, baixar a la terra Viquipèdia. Atenció, perquè li van sortir 7.473, perquè costa de dir, toms de 700 pàgines cadascun. Per sort i no patiu, només en va imprimir 116. Però clar, amb la paradoxa, Carles Miquel, que evidentment va acabar d'imprimir el 116 i el 102 ja hi havia canviat la informació. És a dir, és normal que canviï tant i de forma tan ràpida la informació que hi ha a Viquipèdia, és així? Primer de tot perquè sempre es pot millorar. O sigui, qualsevol concepte sempre el pots ampliar, sempre pots explicar millor el context o el que sigui. I després perquè, cada dia passen coses i la gent es mor o ja et donen premis. Ara que has parlat d'això, Miquel, això de la gent es mor, és que moltes vegades 5 segons abans que es mori la persona en qüestió ja està posat a Viquipèdia. No. Bé, per una forma il·lustrar la rapidesa que... No sé si estàs tu allà darrere dient, mira, pam, no sé... La Viquipèdia va néixer fa 20 anys per democratitzar la informació, també l'accés al coneixement. Creieu que ha aconseguit aquest objectiu, Carles? Totalment, ho ha fet, però segueixo dient que el repte que té en el futur és seguir incloent a diferents persones perquè expliquin la història i no sempre l'expliquin els mateixos, que sigui un projecte encara més col·laboratiu. I Miquel, molt ràpidament?
Sí, necessitem que hi hagi més usuaris i necessitem que es facin servir molta més diversitat de fons per combatre tots els biaixos i que sigui una obra cada vegada més completa. Doncs mira, un desig d'aniversari. Moltíssimes gràcies a tots dos per haver-nos acompanyat. Així arribem al final i tornarem demà quan siguin 3:15 de la tarda. Ara arriba tota l'actualitat al vespre amb la Marta Sobranyes a la 2. Que vagi bé, adéu-siau.